Estem amb la Dolors Cruz, que és voluntària i membre del Centre Cultural Tomàs Tortajada. Hola, sí, què tal? Hola, bona tarda. Què és el que et va motivar a fer aquesta tasca? Mira, a mi realment m'ho van proposar, no era una cosa que jo hagués pensat mai. Em pensava que fer aquests cursos de memòria tampoc estarien tan a l'abast d'una mestressa de casa, que és el que jo sóc, i me'l van proposar. Vaig anar a un centre que és de Cornellà, que és on el feien, vaig parlar amb el psicòleg i em va semblar fantàstic. I la veritat és que, bueno, doncs vaig dir que sí, que em veia capaç de fer-ho i estic encantada de fer-ho. A mi com a persona m'ha enriquit moltíssim. Aquest tu a tu amb 14 senyores que tinc, faig dos cursos a la setmana i realment jo estic contentíssima. Penso que el que falta en aquests moments és gent gran que vulgui fer voluntariats. Potser perquè també els hi manca una mica d'informació. Saber, on s'han de dirigir... Penso. Bueno, és que pràcticament des de totes les institucions dedicades a la gent gran s'intenta contribuir a que l'adult gran millori la seva qualitat de vida, oi? O sigui, que hi hagi aquesta revalorització de la persona. La cosa és que, en general, la societat tingui també aquestes ganes de contribuir des del voluntariat, no? Sí, però jo penso que voluntaris per fer coses, no participants, sinó gent que vulgui ensenyar, o si no ensenyo, jo no ensenyo res, vull dir, no és aquest el meu cas. Tots ens ensenyem a tots, no? Sí, perquè tu també n'aprens molt, de les alumnes que tens en allà. Jo tinc unes alumnes, dues en concret, que tenen 82 i 83 anys, i són les millors que tinc, perquè t'ho fan tot fantàstic. Si veiéssiu encara com fan problemes, com fan dibuix, com dibuixen, l'interès que tenen en venir. Doncs això és a mi, em donen una lliçó cada dia aquestes senyores que tenen 80 anys i que tenen aquestes ganes de venir a fer tot això. Que el que s'hauria d'arribar una mica a aconseguir és que aquesta gent gran, que encara no té aquestes mancances de mobilitat o de salut, doncs que coneguessin que hi ha la possibilitat de fer un voluntariat. Sí, perquè jo penso que hi ha persones que se jubilen en 65 anys o menys, a vegades, no? I que es quedin a casa i que no siguin capaços de que tot el que ells saben, que és moltíssim, i totes les seves experiències. Hi ha quantitat de coses. Per exemple, jo, al Centre Tomàs Tortajada, tenen el problema de que no troben voluntariats per fer activitats d'informàtica a nivell d'usuari, a nivell baixet, no? De quina manera s'us acut que es podria trencar aquest estereotip negatiu que hi ha al voltant de la gent gran? O sigui, que està tan lligat a la dependència, a considerar la gent gran com, no sé, com només gent que rep recursos, no? Gens receptors de recursos i no pas gens actius dins de la societat, perquè, clar, al cap i a la fi, aquesta reincorporació voluntària, no? Que diem que estem parlant avui, no? En certa manera, doncs, que es podria vincular a diferents tallers, com el que dones tu, Enric, com els que fa la Dolors, doncs, no sé, com el trencaríem, aquest estereotip? Jo penso que donant informació. Penso que hi ha una manca important d'informació, perquè també penso que hi ha moltíssima gent amb ganes de fer coses que saben fer i que ho volen transmetre, però que no acaben de trobar la via a on fer-ho. Com tothom, suposo que has hagut de congeniar, per una banda, el que és la teva vida privada amb tot l'altre, i haver de superar aquestes pors, no?, que et porten a dir, ostres, jo seré capaç de fer això, però... I tant, és el primer que vaig pensar quan m'ho van oferir. Jo no hi hagués pensat mai de fer una cosa d'aquestes, i quan la Margarita Prats m'ho va proposar, jo vaig dir que jo haig de fer un curs de memòria, oi tant. Però no em va semblar malament, no. Jo no soc, o sigui, soc molt vergonyosa, però soc bastant decidida. I vaig dir, ah, doncs bé, sí, ho vaig provar, i, o sigui, vaig anar al centre que em van orientar, vaig veure el que feien, i jo bé, també he fet que no és mica... que estiguessis sola, que tenies un suport de psicòlegs, sí. De gent que t'ajudava a planificar-ho, no? Llavors va venir una noia, una voluntària com jo, va venir un parell o tres de setmanes al centre, aviam com ho feia, i així vaig començar, i la veritat és que estic encantada de fer-ho. Perquè t'ha aportat moltes coses, m'ha enriquit moltíssim,
Jo sóc molt oberta, vull dir, la gent que treballo són fantàstiques i jo no m'hagués imaginat mai que estaria tan bé i tan contenta a mi mateixa, que no és una feina, és una distracció. Vaig a passar dues tardes fantàstiques. Clar. Llavors jo animaria a les senyores que si senten aquest programa, que si tenen una mica d'inquietuds, es moguin una, villa, que, una miqueta. Poden fer coses tan interessants com les que fa l'Enric. És interessantíssim poden el que fa l'Enric. I a mi m'he quedat... Hem quedat tots al·lucinats. Sí. Poden apropar-se als empresaris, tal i com estava proposant el Ferran. Perdona, i el programa que esteu fent aquesta tarda em sembla fantàstic. Bueno. I que hauria d'haver-hi més informació. Clar, perquè la informació al final és la clau, perquè les persones sí. Es connectin i perquè realment sàpiguen que no ha de fer por apropar-se. La informació és bàsica.